que té un estrès crònic, que té una depressió, que pateix ansietat. Quins serien els passos que tu recomanaries fer a una persona que estigui patint això? I el cas és que informació és poder, és a dir, si a tu et diagnostiquen una malaltia i tu saps la causa pel qual has arribat aquí, hi ha un estil de vida saludable. Si és un estrès crònic, fes un llistat de tot allò que et genera estrès. M'arriben a consulta dones en concret que em diuen és que no, estic desbordada, no arribo a més, les extraescolars de la criatura, el menjar, el tal, el qual, no sé què. O sigui, saps posar límits, saps delegar, pots dir no a moltes coses, o sigui, no has de quedar bé amb tothom.